Bona vesprada. Senyors regidors, regidores de l'Ajuntament de Meliana, autor, públic assistent, benvingudes i benvinguts a la presentació del llibre Els noms dels pobles valencians, origen i significat, d'Abel Soler. Com sabeu, és un acte que forma part de la programació de la Regidoria de Cultura i l'organitzem des de la Biblioteca Municipal i l'Institut Municipal de Cultura. Abel, fa 3 dies presentaves el teu llibre a Sant Pere, un municipi de 31 habitants, a la comarca de la Vall d'Albaida. El diumenge estigueres a Montesa, a la Costera. Demà tornes a la Vall d'Albaida, a l'Olleria. Gràcies al teu llibre estàs recorregant totes les comarques valencianes. Avui toca Meliana, l'Horta Nord, i els pobles de l'Horta Nord. La toponímia, com dius tu en la teua presentació, és un bé patrimonial. És una font de coneixement saber quin és l'origen dels noms dels llocs que hi habitem. Ens proporciona coneixements històrics i geogràfics. I conèixer és respectar. I respectar també vol dir estimar. Precisament, el llibre que avui presentem, Els noms dels pobles valencians, origen i significat, és un recull en entrades o fitxes ordenades alfabèticament per comarques, com podreu veure, explicacions sobre 888 noms, 542 caps de municipi i 346 poblets o pedanies de tot el territori valencià. Cada entrada recull els testimonis escrits més antics del topònim, detalls històrics sobre l'origen cultural o la fundació del nucli de població, si ha sigut vila romana, alqueria, andalusina, o si ha sigut una vila de nova creació feudal. També inclou altres qüestions, com de quina és la data de denominació, la seva etimologia, si és íbera, llatina, amàssiga, àrab, quina evolució ha patit al llarg dels segles. I què millor per parlar-ne de tot això que l'autor Abel Soler Molina, que és nascut a Albaida, doctor en història medieval i filòleg. Com ell se defineix, és un emprenedor especialitzat en divulgació cultural. Jo he descobert en aquesta presentació que Abel Soler ha descobert qui és l'autor de Curial e Güelfa, que és Íñigo de Dávalos o Éñigo Dávalos. Ha sigut també un estudiós del segle d'or de les lletres valencianes. Té publicades desenes de llibres sobre història local i comarcal, geografia, art, patrimoni, tradicions i artesania, etnografia i turisme, de tot l'àmbit geogràfic valencià. Tot el seu bagatge l'ha volcat en documentar aquest enciclopèdic treball que avui has vingut a presentar-nos. Moltes gràcies. Bé, se'm sent? Se m'escolta bé? Moltes gràcies a l'Ajuntament i a la Biblioteca per haver-nos acollit en aquest acte, també a la Colla Senderista, perquè jo Jordi el coneixia d'abans i es va interessar, perquè vos interessa també la toponímia i molts heu vingut, i a tota la gent que doncs, vos heu interessat per aquest treball, que és ambiciós perquè és tot el territori valencià, però va començar una mica en primavera passar, una mica en broma podríem dir, no, però en xarxes socials, no? En aquesta xarxa que molts dels que esteu ací tindreu, que és Facebook, perquè és els jubilats, prejubilats i tal, com saben, la gent major i tal, doncs vaig començar a compartir els orígens d'alguns pobles coneguts de diferents comarques que coneixia o havia treballat o havia fet coses i l'origen que tenien, curiositats, no? Hi ha alguna foto i tal, i això la gent va començar a compartir-ho i alguns em van dir, i per què no fas un llibre de totes les comarques i tots els pobles i tot? I jo dic, home, m'ho dius a mi que ha treballat moltes històries locals, he corregut moltes comarques, he fet coses de turisme, de tot, però n'hi havia comarques que no coneixia.
Llavors em vaig agafar el repte, però amb ajuda d'amics, perquè coneixia pues, gent, per exemple, el Juan Antonio Barrio de la zona d'Oriola, que havia fet coses d'història medieval, i llibres i articles, que em va passar molta informació de la zona del sud. Després gent del Vinalopó, que havia fet tesis doctorals sobre toponímia del Vinalopó mitjà. Altres del Maestrat també, que han treballat, Jesús Bernat, per exemple, en la documentació i la toponímia, i tot, i és excursionista i senderista, per allà s'ho coneix tot. És a dir, gent que coneixia el territori, els buits, les zones d'ombra que tenia jo. I a banda d'això, evidentment, no només els amics, sinó els grans amics que tenim tots en forma de llibres, que alguns hi han faltat, com Joan Coromines, que té una enciclopèdia brutal on estan els noms de lloc de Catalunya-València, les Illes Balears, l'onomàstic en Catalunya, que és una font impressionant d'informació, i on estan també tots els pobles valencians, els que parlen valencià, els castellans no estan, però jo els he incorporat, els que parlen castellà o altres dialectes. També tenim els arabistes, tenim a Carme Barceló, catedràtica de València, d'àrab, que ha fet llibres específics de pobles valencians en àrab, de noms àrabs. També hi ha altres arabistes doncs, del sud, també de la Universitat d'Alacant, que és una gran escola d'arabistes. Molts havien treballat el tema de la toponímia, però clar, això estava molt dispers. Finalment tenim Emili Casanova, catedràtic de Filologia Catalana a la Universitat de València, que ha publicat doncs, uns volums impressionants recopilant informació en col·loquis, simposis, certàmens, tal, coses que he anat jo també, i acadèmicament he participat i he fet un article doncs, de 20 pàgines de Moraira. Però la meva intenció no era fer articles de 20 pàgines de cada poble, evidentment, sinó resumir en tipus tuit o post, igual que ho feia en les xarxes socials, per a que qualsevol persona interessada en la història i tal ho tinguera a l'abast, tinguera a peu de pàgina notes en informació per ampliar en articles, en llibres d'història local, etc., si n'interessava, i fos una cosa amena, entretinguda, que tu agafes, estan totes les comarques de nord a sud, agafes la teva comarca i vas per ordre alfabètic buscant els noms que t'interessen. Això és un poc, ser una cosa pràctica, però que també tinga aprofita de manual per als que treballen en arqueologia, geografia, història, en les facultats, és a dir, que també té un interès com a diccionari per a humanitats en l'àmbit acadèmic, o en el professorat d'institut, o per a fer treballs de xiquets, etc. No? És una obra un poc polièdrica i jo estic content de com ha quedat per això, perquè ho han revisat, es donava a revisar doncs, en juliol, agost, a molts experts de diferents comarques i em diuen que estava prou acertat i em corregien un poc, m'esmeraven un poc algunes errades no? que sempre en quedaran. Per això jo, només passar la pàgina inicial, trobareu un correu electrònic per a suggeriments, correccions de cosetes que trobareu que no estigueren. Bé, i així després, quan passen, qui sap si 5 o 6 anys, doncs fareu una edició augmentada i corregida, no? que diuen. Perquè també, no sé, així, en el cas vostre, doncs, potser no, ja no la considero un poble i potser ho teniu com a barri i penseu que és una pedania en entitat, he posat Roca, Cuíper, que està al costat, he posat poblets que són entitats perquè que tenen un caràcter de pedania, però potser me n'he deixat algun. Entonces, en l'Horta, com hi ha molta població, també, si trobeu alguna cosa ara en la tanda de preguntes, em digueu, mira, pues, t'ha faltat aquest, o jo no haver posat aquest perquè és molt xicotet, és una alqueria, tal, no? I així, entre tots, ho millorem. Doncs bé, comencem un poquet per centrar-nos en el tema. La filologia, dins estudia la branca de la filologia, que es diu onomàstica, estudia noms de lloc i de persona. Dintre de l'onomàstica tenim la toponímia, topos és lloc en grec, que estudia els noms de lloc, els noms actuals, per exemple, Foios és un topònim, no? Eliana, una altra, toponímia. Després, aquests noms doncs, solen tindre noms o sigui, que no es corresponen a la nostra part, a la nostra llengua habitual, i per tant són un poc enigmàtics. Resoldre l'enigma és paper de l'etimologia, treure l'ètim, el nom original, en la llengua nara, penyatí, la que fora, que va donar sentit a la paraula. Aquest sentit tenia un motiu, una raó semàntica de ser, perquè es diu Meliana i no es diu, pues no sé, Terrateig, este poble, pues algun motiu tindria, no? Aquest motiu a voltes és molt senzill, per exemple, imaginem-nos que som una tribu que va a una vall buida i els pastors de la tribu diuen com ens posem d'acord en el nom d'aquesta cova que hi ha allà dalt, perquè quan entren el ramat amunt i avall, pues, si està allà dalt, la cova alta. Però després juguem tots, juguem generacions, al telefonet, aquest joc, que ens passem informació d'uns a l'altre i al final el que fa nou ja no diu el mateix que feia un, doncs això va passant i la covalta diria el que fa tres. I després potser es clava algú d'una altra civilització, d'una altra llengua pel mig i acaba dient la malta, la galta o alguna cosa similar, però que distorsiona un poc el nom original. No? Com trobem quin és el nom original i què volia dir? Doncs retrocedint en el temps i en la documentació. Així com els arqueòlegs troben una ampolla de Coca-Cola dalt de tot
i aprofundeixen i van trobant la civilització moderna, medieval, romans, l'edat del bronze, els ibers, l'edat del bronze, van baixant i van aprofundint. Quan més fondos a l'estrat arqueològic, més antic. Doncs en la llengua és el mateix, no? Fem un viatge en el temps a través dels arxius i podem veure fa 800 o fa 1000 anys en un geògraf àrab com es deia este poble o un altre, no? Això ensenya informació. Sempre que hi hagi en els pobles sol haver bastanta informació. Després tenim que les llengües anteriors també són importants, conèixer-les i saber que la més antiga que s'ha parlat en aquest territori, de la qual es té constància escrita i es pot llegir però no es pot desxifrar, es pot llegir perquè utilitzaven els caràcters grecs i fenicis per escriure-la, i desxifrar no perquè s'assembla molt al basc i té moltes paraules en comú, lèxic quotidià, orografia, animals, però no és com el valencià i l'italià, són llengües diferents. Pues és l'iber, la llengua ibèrica, i els ibers funden una ciutat i li posen la seva llengua sàitavi. Després això passa per filtres i acaba sent xàtiva. Arriben els romans, romanitzen, llatinitzen, esborren pràcticament tota la toponímia ibèrica i fins i tot l'iber i desapareix en poques generacions i posen noms en llatí, Valentia i tal, que molts d'ells s'han preservat. Però després cau l'imperi romà, els visigots s'apoderen de l'interior i lluiten contra els bizantins, etc. Però després el gran estat que ve després és l'Àndalus, la construcció de l'islam com a estat en la península ibèrica. I venen àrabs d'Aràbia i de l'Orient, que vendrien poc, venen camell i costa d'arribar, però sobretot el que venen són amazics. Els amazics vol dir homes lliures. Els àrabs es deien berbers, bàrbars, però ells volien dir-se homes lliures, amazics, i és la seva llengua, la llengua amaziga. I en aquesta llengua també s'incorpora gent així, que posa noms, veu una serra amb coves, i posen enguera, les coves, que vol dir les coves en llengua berber. En canvi, quan els àrabs veien un empedrat, una calçada, per la via Augusta que passa per aquí al costat, doncs li solien dir al balat, on es veien les lloses més evidents, i els albalats estan en calçades romanes, i es diuen igual també fa mil anys que ara, pràcticament. Ve Jaume I, colonització feudal, venen catalans, aragonesos, expulsen part dels musulmans, i comencen els topònims en la nostra llengua, en valencià, Vila-real, Pobla, etc. L'expulsió dels moriscos, els que quedaven, 1609, deixa un buit a la Marina que omplin mallorquins, deixa un altre buit a la zona de l'Horta d'Oriola que omplin murcians, i els murcians ja funden pobles en castellà, Dolores, i en una llengua que ja és l'oficial del segle XVIII, que és dels Borbons i tal. I al final tenim una darrera colonització, la colonització capitalista, o això que es diu els residents turístics, que no són residents, són, tu fas un poble nou i el poble és de gent vinguda del nord, majors d'edat i tal, molts d'ells, però ja es posen noms en anglès, no sé, Altea Hills, Alhama Springs, combines un poble de toponímia antiga amb una cosa que s'assembla al poble de Simpson, Springfield, una tenda de roba, i es ve molt millor el xalet que no si li poses Meliana, per exemple. Per tant, ja tenim tot aquest mosaic de cultures i civilitzacions, la darrera, l'anglòfona. I vegem un simple exemple d'un topònim, com pot ser Alacant, com canvia, però on hi ha sempre queda, ja veureu. Els cartaginesos li posen un nom que desconeixem perquè la cultura cartaginesa i la llengua fenicopúnica, Cartago la van fundar els fenicis, es perd perquè els romans ho arrasen tot també, però li diuen segurament la ciutadella blanca perquè els grecs ho tradueixen al grec així, Ptolomeu, en els atles i tal, Acre, Leuque, després venen els romans, els escipions i funden Castrum Album, el castell blanc, però després quan es fa la ciutat romana en el Tossal de Manises, que està al costat d'Alacant, no és el mateix Alacant, li posen Lucentum, es diu Lucentum en llatí classe, la C és Iscà, Lucentum. El resplendent, el blanc també. Venen els visigots, però els visigots estan molt en la meseta i els bizantins aprofiten el buit per ocupar tota la costa. I ho tradueixen al grec, Lucenton. En canvi, la gent d'allí ja diria Lucenton, paregut a Lucent, perquè això és el que passava en els romans mal parlat des de la nostra zona en temps de l'Àndalus, que era com Luque, que llum en baix llatí, Luce en italià, no? I per què es conserva la K i després els àrabs li diuen la Kant? Perquè els àrabs estaven navegant i es trobaven seguidament amb els de l'imperi bizantí, els grecs, es van conquerir mig imperi grec i aquells es van dir, hi ha un port que es diu Lucenton, i aquells van entendre com la Kant i ho van adaptar a l'àrab com la Kant. Li posen l'article, el Musafes, el Baida, el Gemesí, la Kant, i els castellans ho oïen, perquè la K, aquest és un fonema tancat, gutural, com Alecant o Alicant, després serà Alicante, i els valencians ho veiem més acostat a l'àrab, no? A Alacant. Però si us fixeu, Leuque, Lucentum, Lucentum, Alacant, Alicante, sempre queden vocals i consonants antigues. Ara fem un recorregut pels pobles de l'Horta Nord, així anar rapidet, encara que siguin moltes dates. Així tenim el Balat dels Sorells,
que Albalat, ja vos ho he dit, la pronúncia seria Albalat, una T així àrab especial, que hi havia un Albalat de dalt i un de baix, el Fauquia i el Siflia, apareix en la documentació del temps de Jaume I, i després canvia de nom fins que el 1481 el compra una família de nous rics, però molt rics, de València, el Sorell, el 1481, i llavors doncs, dels Sorells, de la família Sorell. Alboraia apareix com a Alboraiets, que vol dir Alboraiets, vol dir la torreta, i això ho explicaven encara els moriscos que agraden per així a Escolano. Su antiguo nombre es Alboraiets, que dieron-se porque hay una torre tal, hi havia una torre allí, que ha desaparegut. I doncs això, Alboraig és una variant també d'aquest diminutiu de torreta, no? És Barge o Burge és el substantiu i Boraig és el diminutiu, torreta. Albuixec, no es di Albuixec, Albuixec és ja més modernament, però antigament era Alborxec, i Alborxec deu ser Bor, el Bor, volia dir l'horta, la zona transformada en horta, l'horta nova, podríem dir. I xeic és el jeque en castellà, el xeic en valencià també, el personatge important, és l'horta del xeic, d'un personatge important que la transformaria allà en la part ja tirant cap a la Marjal i faria tota una zona d'irrigació nova i li va posar, això, la gent ho coneixia amb aquest nom. El de Bor es conserva també en Borriol, en Borriana, tot això d'horta, l'horta de Borriana, l'horta de Borriol, és un terme àrab que es conserva allí. Àrab dialectal, del nord d'Àfrica i d'ací de l'Àndalus. Després tenim Alfara, que apareix en la documentació Alfara del Patriarca, antiga com Alhara. Alhara, aquestes aspiracions, que en anglès és hi o xi, el valencià no sabien fer-les, els catalanoparlants, els aragonesos i tal, i ho transformaven en efa, Alfara. Alhara vol dir en àrab, tal qual, el carrer, el rabalet, n'hi havia un carreró ahir estret, era poqueta cosa, una alqueria, només un carrer, una alqueria carrer. I després ja en època moderna, en el segle XVI, l'arquebisbe i virrei de València, que veiem en la fotografia, Sant Joan de Ribera, que és molt conegut, ell cedeix al Col·legi del Corpus Christi, perquè el col·legi s'havia de mantenir, els becaris, una sèrie, una dinàmica que havia de cobrar per alimentar la gent que estava en el col·legi del patriarca, i part de la collita la partien els vassalls, amb els llauradors d'ací, amb el col·legi. Quan ve la República, sabeu que ho van canviar com Alfara de la Llibertat, perquè es van llevar damunt el col·legi. Els patriarques no interessaven molt en la República. Almàssera, encara que sembla estrany, ací hi havia moltes oliveres, ara ho veieu que no hi ha oliveres ni res, però hi havia oliveres, hi havia vinyes, hi havia blat que regava l'horta, o sigui que produïen per a menjar, després també produïen per a exportar una part, o feien molt de vi en la zona litoral també d'ací de l'horta per a vendre'l fora de València o exportar-lo per mar, però hi havia cultius mediterranis més que res, no era una agricultura d'exportació ni comercial com ha sigut en època contemporània. Doncs bé, que hi hagués oliveres vol dir que hi havia d'haver almàsseres també. Un almàssera és un molí d'una premsa de moldre oli, els que som de secà, per això ho coneguem molt i n'hem vist moltes, però potser així vos sona estrany. I és una paraula àrab, clàssica de tota la vida, almàssera, així n'ha pronunciat tal qual, és, com es diria el nom, en àrab, i les almàsseres ja veieu que no hi calia ni que hi havia una casa, simplement ahir en l'horta s'ho apanyaven. Benicalap apareix escrit en temps de Jaume I com a Benicalàpec, i Beni, ara comencen els Beni, són els fills de o els de. En aquest cas serien els fills d'un personatge que es deia Calàpec. I Calàpec no és un nom àrab, això ha estat Joan Coromines i romanistes i tal, ho han identificat i ho han comparat en altres noms. Ve de Calàpacu, que dona Galàpago en castellà, Galapagar, tenim en Madrid, el Calapatar, en la zona on hi havia tortugues, en la zona d'Oliva, la Marjal d'Oliva Tego, escalàpids en la zona del riu d'Alcoi també que hi havia, és a dir que això et van donar diferents veus i es referia a tortugues, o sigui aquestes eren els fills del tio Tortuga, que podia ser un simple mal nom que tinguera gepa o que Déu sap què, o que es dedicara a caçar tortugues i a vendre-les en el mercat, que també es menjaven en l'època islàmica, per tant els fills del tio Tortuga, podíem dir-ho per traduir-ho el tio, m'ho invento jo, no és tan ara, però per a fer-ho col·loquial. Benifaraig és una deducció o una falsa etimologia morisca dels mateixos moros que vivien a l'horta,
perquè Faraig és un nom comú en àrab, un nom molt normal. Però els avantpassats, els primers moros que es documenta que vivien així, ho diuen Benioraix, Benioraix. I Benihoraix, que seria en àrab, vol dir, és un nom també propi d'home, que vol dir el guardadet, el protegidet, però és un diminutiu, però no era corrent, tenia pocs documentats en l'Andalus, però és el nom original, Benihoraix. Després ja es veu que la població a voltes en moltes alqueries desapareix o la despoblen o es buida i torna altra gent i li posen el nom diferent, no? O canvien el nom. Això que han dit el telefonet doncs funciona així, no? El nom més corrent s'imposa. Beniferri és també un nom molt estrany, és Beni és fill de, però és un nom d'una família aristocràtica, àrab, que estava present en les grans ciutats, en les corts de Oriola, Lleida, Mallorca, Xàtiva, els Beniferri. I Ferrig, buscat en diccionaris àrabs dialectals i tot, només està com a tal, conforme s'escrivia en àrab, perquè hi ha textos àrabs que us mencionen, en l'àrab d'Egipte, d'allí, i vol dir viu, àgil, animós, però s'aplicava a animals, a cavalleries, un cavall que és àgil, potent i tal. Per tant, deurien ser segurament, deduís jo, milicians del junt d'Egipte, de la milícia d'Egipte, àrabs de pura sang, per això tenen tanta importància i van ocupar tants llocs, que van vindre ací i que eren gent de cavalleria, la cavalleria àrab, que es va sentar, i damunt n'hi ha fonts del segle X que diuen que el junt d'Egipte es va sentar a Múrcia i a València. Per tant, seria un poc la hipòtesi més peste de dialectalisme tan estrany en una família tan important, no? I això és el que també està en Múrcia, és Beniferri o Benferri, també és un poble de Múrcia, tenien heretats, viurien a València, seria una, i tindrien eixa finca, no? Com moltes altres finques que són noms de propietaris. Per exemple, Benimaclet. Els Benimaclet eren una altra família molt important, són els fills d'un tal Mahlet, però aquest nom també era molt rar, només apareix en una família, és Benimaclet, Mahlet, però Mahlet passa com això que diu Botifarra, un àngel bacó del cielo, que nosaltres en valencià, els nostres vells i tal, àngel, es costava Déu i ajuda fins que van inventar la ràdio i la tele i es van habituar, i diuen un àngel, pues, estos diuen, en compte de Mahlet, que és la paraula, nosaltres diem Maclet, que és més fàcil. I és Benimaclet, era una família de juristes de la Còrdoba del segle IX, és a dir, la Còrdoba antiquíssima, des de Mirs. I algun d'ells, per ser importants i juristes i tal, se'n vindria segurament a València, adquiriria possessions, un gran territori com és Benimaclet, i per això es quedarien els Benimaclet, el nom de la finca d'aixòs personatges importants, no? Que ja no només estan a Còrdoba, sinó també a València. Benimamet és els Beni, fills d'un tal Macbeth, perquè apareix com a Benimahabet en la documentació antiga, Benibabet, Mabet, no Mamet, sinó Mabet, però les dues vila, Mamet i Babet, és com Boniato, Boniato, no? que es confonen també, no? És la M i la B, tendeixen a confondre's. I amb aquest nom, és un nom molt habitual en la tribu dels Tuareg. O sigui, seria un clan berber o amazic de la tribu dels Tuareg, que se sentarien així, Déu sap quan, igual en l'època primitiva, de quan van començar a construir l'horta, perquè hi ha una tesi doctoral de Ferran Esquilache que explica que els berbers van tindre molt de protagonisme en la construcció de l'horta de València. Bonrepòs i Mirambell és curiós perquè Bonrepòs es dia Carraixet, és el poble que es dia Carraixet, igual que el Barranc. Però, clar, no sé per què van agafar el costum les autoritats de València de penjar els criminals al barranc de Carraixet. Llavors diuen, vaig a Carraixet, visc a Carraixet, soc de Carraixet. Ja no era tan orgullós, això tan bonic i tal. I els propietaris d'això, jo soc l'ama, la senyora de Carraixet, per exemple. Doncs en el segle XV, la senyora de Carraixet, era una senyora de València, li donava vergonya dir que era la senyora de Carraixet i li va canviar el nom. Primer va intentar, li posarem Bellrepòs. Bellrepòs és un lloc d'urbanització medieval, no? Molt poètic. En 1438, però al cap d'un any o dos ja va canviar a Bonrepòs, i es va quedar Bonrepòs i ja està. I al costat hi havia un poble de moros estrella de cristians, que també era de la mateixa senyora, i es veu que li va canviar el nom, li va posar també Mirarvell, Bonrepòs, i Mirarvell, Mirarvell, la M, la R davant de la B es va fer M, Mirambell, no? Perquè era més còmode, de panorama bonic, no? I així són noms medievals del segle. El Carraixet venia de Carraixetu, que és un tipus de la planta que creix ahir, el carrissar, podíem dir, el carrís, el que creix en el riu, en el riu, en el barranc. Borbotó, com molts altres també començats per B, Bolbait, Bussot, Bugarra, o Bogarra, que es deia antigament, deu de ser la reducció d'Abu, que vol dir pare en àrab, però que s'utilitzava per a
oficis en el nord d'Àfrica encara, en els berbers i els àrabs de nord d'Àfrica. Per exemple, el Borbator, que és com apareix antigament també Borbator, Borbatur i tal, en la documentació antiga, seria Bul, bé, l'Abbu, com a ofici, l'article, i Batur, que volia dir el retallador, el circumcidador, la persona que retalla els xiquets quan naixen musulmans per integrar-los en la comunitat, no? Què vol dir que viuria ahir i anirien tots ahir a retallar els xiquets? No crec. Seria algú de València que faria diners amb això, que seria prestigiós i tal, i tindria aquestes terres allí i ho treballarien altra gent, no? Que partiria collites amb ell i ho compraria ell. Per això és l'alqueria doncs, del retallador, no? Del cirurgià, del que s'encarregava d'aquestes coses, de l'ofici àrab. Burjassot, apareix com a Burjassot, antigament, o Burjassot també, Burj o Borj, depèn de pronúncies dialectals, vol dir la torre en àrab. I Asoot, tal qual, vol dir els bons faix, la bona ventura. Hi havia noms així de pobles, d'edificis i tal, àrabs, la torre de la bona ventura, la torre de la bona sort, o algun nom que li posarien així, no? El Cabanyal, el Canyamelar i el Cap de França, com sabeu, són pedanies actuals de València, però van ser un municipi, el Poblenou de la Mar, entre 1837 i 1897. El Cabanyal ja s'origina en el segle XIV, s'arrengleren allí cabanyes de pescadors, prop de la Vilanova del Grau, i en un document del 1408 ja es parla de la senda del Cabanyal. Després, en el segle XVIII, planten canyamelar al costat, canyamel, perdó, que és la canya de sucre, i el canyamelar, i a partir de 1800 tots els vaixells que passaven, que anaven cap a França, passaven per davant d'unes cases que es diuen el Cap de França, també, acaba dient-se eixa barriada, no? Com veieu, l'aspecte ha canviat una miqueta, per això es deia Cabanyal. Campanar és un poble, pues, això, anexat també a València en 1897, en la seva església, el seu nucli antic, i és un camp molt fèrtil al costat mateix de la ciutat de València, i això, en 1283, un dels notaris que escriuen sobre aquest poble es veu que va comprendre que així hi havia una etimologia que no tenia res que veure les campanes i va voler plasmar-ho. I va posar campanar en dos pes, o sigui, el camp de panar, de pans, cosa que seria molt lògica perquè calia també alimentar a la ciutat amb cereals i campo panari o el camp de pans encaixaria en altres noms, per exemple, en valencià diem terra campa, la terra de blat, o panificables en època medieval. Després també tenim tierra de panes, tierra paniega en castella, panizal, panizares en aragó, és a dir que lo del pans com a camp panar, el camp dels pans, el camp de cereals, crec que és l'etimologia més versemblant, la que li semblava a les senyores del segle XIII i a mi. Entonces estem d'acord els dos. Carpesa, tenim que els acabats en esa, o en etza en italià, o en eza en castellà, solen vindre molts de ítia, de l'acabament ítia. Per exemple, tenim xeresa, carpesa, artesa en la zona d'Onda, que és aridesa, és la part més àrida del terme, i en aquest cas vos sonarà una expressió que es diu carpe diem, no? Què vol dir això? Carpere, el verb llatí. Recollir, recolectar els dies, arreplegar-los, no? Fer la collita dels dies. Per tant, carpitia deuria ser una forma vulgar de referir-se a la collita, a fer la collita, un lloc cèntric en l'horta, està en el centre de l'horta, on arreplegarien la collita de tots els voltants i per tant hi hauria magatzems, hi hauria cases o el que fora. I d'ahir doncs, ve de carpitia, carpesa, en arabisat, de la mateixa doncs, com serítia, que és també sembradura, xeresa, en la zona de Safor. Hi ha tres noms pareguts. Les cases de Bàrcena estan en terme de València també, es corresponen a unes antigues alqueries medievals que després desapareixen els noms, Nacarella, que després diu Macarella, i Xilvella o Xirivella de la Xarquia. Hi havia dos Xilvelles, que després diuen Xirivelles, en una a l'Horta Nord i l'altra a l'Horta Sud, la Xirivella de l'Horta Sud, sabeu que és una ciutat avui en dia, i l'Horta Nord eren les cases de Bàrcena. I ahir hi ha un problema perquè em pensa que en la Xirivella de l'Horta Sud han dedicat a Ramon Muntaner, a l'Institut i moltes coses i tal. I resulta que Vicent Baidal i altres investigadors, jo també ho veia també viable, o sigui, ja m'ho imaginava, però ells ho van demostrar palpablement en documentació, demostren que el Ramon Muntaner, el cronista que escriu la crònica catalana sin l'Horta de València, i diu, en la meva alquerilla de Xirivella i tal, de l'Horta de València, no referia aquella, que no era d'ell, era d'un orde militar, sinó que esta, que sí que era d'ell,
de la seva família i que van heretar, com està documentat, els seus descendents. Per tant, així és el lloc on Ramon Muntaner va escriure la crònica i després va passar a uns compradors del segle XVII, el mercader de Burgos, Marco Ruiz de Bárcena. Ell desfà les alqueries que hi havia de moros, construeix cases noves i ja són, com a fer cases noves, són les cases de Bárcena, per gent que li ho llaurara, no? Per colons, per llauradors, que potser algun és descendent, o sigui, descendiu d'algun d'ells, no? Està a prop, i coses de Bárcena. Cuiper i Roca, que són parella, no? Que ara estan junts i tal, pues, parella de fet, tenim, alguns diuen Cooper, no? Cooper, és que Cuiper no és molt una pronúncia ni molt valenciana ni molt castellana, perquè resulta que Cuiper és un cognom que si aneu a Holanda o a Bèlgica, a la zona flamenca, és molt comú, és dels més comuns, vol dir pues, l'artesà que es dedica a fabricar coses de coure, pues, olles o tinells o coses de coure, no? Aleshores, ja en el segle XVII, així ve un flamenc que li diuen Philip Cuiper i s'assenta a València, compra terres així, les dona a llaurar, fa cases i tot, i es funda l'alqueria de flamenco neerlandès de parla, que ell elaborava barrils de coure o d'aram per a l'exportació i tal, i com el port de València era molt important, encara no era el port de Madrid, però era important, doncs s'assenta així molts flamencs i tot això. I què passa amb este senyor? Que tampoc era molt amic de Madrid, era més amic de Flandes i de les coses de... I es fa servidor de Carles III d'Àustria, el perdedor de la guerra. Clar, quan acaba la guerra li ho embarguen tot, es queda el nom de Cuiper, però s'ha d'anar al seu país perquè han perdut la guerra i els Borbons pues, es ho embarquen tot, es Cuiper i tal. I aleshores ja després ve la colònia agrícola del Guerrero i tot això, no? I l'alqueria de Roca, que és el nom antic, ve d'un propietari que és un horticultor molt famós que vivia a València, que s'anomenava Vicent Roca i Soler, va morir en 1891. I ahir en 1884 ell, al costat de les seues cases que tenia l'alqueria i tal, fa una ermita de Sant Antoni, ja li crea un poc d'entitat, i després ja doncs, n'hi havia altres alqueries pel camí de la Tanca, jo tinc notícia de la del Jutge, l'Alta, la dels Xorets, que després ja van formar, doncs, tot això es forma el nucli de Roca Cuiper, Cuiper Roca, que està consagrat per un cartell no ferroviari, no? Pense. Ja són parella, doncs, de fet. Bé, Emperador és un cas similar, és un poblet molt xicotet, però té el seu terme municipal, és municipi. Comença a ser una venta del camí de Morvedre, el camí de Sagunt i Barcelona, com sabeu, que la va comprar un comerciant ric de València, Agustí Emperador. Allí, en 1760, instal·la uns obradors i, com sap, ell sap que hi ha un fur de València que el Borbó no va anul·lar, que es diu el de jurisdicció alfonsina. Això és del segle XIV, i permetia a un propietari en terres de reialenc, com era esta, o en terres d'una altra senyoria més gran, que tinguera 15 cases de cristians o 7 de moros, els moros ja no el comptaven, 15 cases, doncs ser senyor territorial, senyor feudal, d'aixes cases i desvassalls i de tot. Aleshores ell diu, ja tinc les cases, tinc això, doncs demana la jurisdicció i l'obté i s'independitza una miqueta de lo que és el terme on havia doncs, dels pobles veïns i tot, i ja és un lloc independent. I allí li posa nom a aquest poble nou que ha fundat i tal, com a lloc nou d'emperador, lugar nuevo d'emperador, però després la gent li diu la venta emperador, perquè era el més famós que hi havia. No? I en 1837, com té aquesta senyoria, doncs, es deve municipi. En 1978, com era cosa tan estreta i tan cara mantindre un municipi, intenta fusionar-se amb Museros, però després la gent es fa arrere i el 85 recuperen la independència. No? Foios, era castell, torre, una alqueria andalusina important, però sembla que així és molt pla, potser quan baixes per la rotondeta d'entrar ara venint de València a Meliana, a mà esquerra pues, fa un fondet o fa el que fora, els moros li van dir a Escolano en 1600 que això volia dir parte onda, és a dir, que enyen clots, que s'afonen i tal, i tenim la paraula folla, en aragonès, en valencià, en olla, en castellà, que vol dir un fondo ample i gran. Però els femenins són augmentatius, d'exemple, plana, clot, clota, una clota és més gran que un clot, i pues, un follo és més xicotet que una folla, són zones enclotades, clots del terreny que hi hauria ahir, que de fet quan plou, pues, hi ha zones que si poses el cotxe allà en follos en determinades zones s'inunda i encara està, però clar, la topografia canvia moltíssim, s'ha urbanitzat molt i potser ja és difícil de saber, però els moros ho reconeixien així i ho explicaven als cristians de... d'aixa manera. I està el Xarco, el Toll del Canonge, n'hi ha encara zones fondes. Godella és igual que l'altra Godelleta, que es deia Godella també en la folla de Bunyol,
tant aquella com aquesta, eren terrenys de devesa de pastures. Allí l'horta es diu la devesa, en la part alta tot són també canyades i tal, zones de pastura, i en la zona de Godella, de la Foia Bunyol, també eren tot canyades i pastures per a transhumans. Aleshores, hi ha una paraula amaziga, berber, que és agodel, i agodel vol dir la devesa, el vedar de pastures, però aquesta paraula, quan van deixar de parlar en l'amazic, s'arabisaria i adaptaria un diminutiu àrab, que és aila, i seria godeila, que és com apareix escrit en la documentació antiga, que és el mateix, o sigui, és una paraula berber arabisada, igual que tenim la font d'en Carròs, que després és Fuente en Carròs, quan la llengua dominant s'imposa, no? Pues, també la llengua dominant àrab es va imposar i va subsumir alguns topònims berbers antics. El Grau de València, terme de València, els poblats marítims, és una pobla cristiana, ja que va fundar Jaume I, per a tindre comerç per mar, li va posar en llatí Vilanova Maris Valentie, la Vilanova del Mar de València, però la gent li deia el Grau, perquè els ports catalans i valencians i balears eren graus, de gradus en llatí, graó, escaló, perquè tenien un moll de fusta, i els molls de fusta, si venia un vaixell gran, doncs en el graó de dalt descarregava, i si no, en el graó de baix, eren graus, eren escalonat, no? I per tant, això és el que dona nom als diferents graus valencians. Era municipi també en el segle XIX, Villanueva del Grau, que es va anexar a València a final de segle, 1897, com tants altres pobles de la perifèria. Marjalenes, ahir hi ha hagut explicacions que m'ho he volgut relacionar en Marjal o en Marge, tal, però no li veig sentit perquè la documentació més antiga apareix com a Marjiliena i apareix i Marjiliena encaixa molt bé filològicament també en altres versions d'un topònim que també ve del llatí, Marjilien, en el Castelló de Rugat, que ve de Marcellus, un fundum marcelian, una propietat d'un tal Marcellus llatí, d'un Marcel en llatí, que tinguera aquesta propietat i que s'havia conservat, des poques que s'han conservat en llatí al voltant de València perquè està molt arabitzada la zona. Massalfassar, la trobem antigament com a Massalfassen o Massalhassen, Massalfassar després, i és Mansalhassan o Mansalhassen, depèn de la pronúncia dialectal, l'hostal d'un tal Hassan, que és un nom, Hassan era un rei de Marroc, era, o sigui que és un nom molt comú en el món àrab, i per tant l'hostal d'un senyor que era l'amo, Hassan. El ha este pues, el fem efa, com en altres casos que hem vist. Massamagrell, tots els Massamagrell, Massarrojos, Massanassa, tot això és la pronúncia dialectal de Manzel en àrab, que és Manzal en el àrab dialectal d'ací, que vol dir l'hostal. En aquest cas, l'hostal Manzal està clar, però el Magrell ha hagut ahir diferents teories. N'hi ha una paraula per la qual m'incline jo a Massiga, que és Macred, Macred en una D que es feia sovint L, Macrel, perquè apareix com a Massamagrel o Massamagrel en documentació antiga en una L i podia dir-se el gran hostal, és a dir, en comparació amb els altres hostals, altres massa, seria Mansalmacret o Mansalmacrel en la pronúncia àrab, el gran hostal, no? És el que dona, això és la paraula amaziga. Massarrojos, en canvi, també té massa, també té lo de l'hostal, però es deia Massarrojos en la documentació més antiga, igual que Catarroia, Ribarroia, Montroio, que era Montroia actual, és a dir, tot en rollos i rolles, que aquesta paraula en l'Alt Palància, en la zona aragonesa, i encara la conserven com a roig, és el rollo roia, en aragonès és roig, i en l'interior valencià també, i hi ha molta toponímia roia per allí, i és el mateix, no? L'hostal de rojos, rubeus en llatí clàssic, perquè rojos, doncs, podia aplicar-se també a que tingueren el pèl roig o fins i tot ros. Ros en el sentit de que rubio, que en castellà, no entendrem-nos, que anava del llatí, rubeo, perquè aquesta paraula també per als moros designava els rossos de cabell, perquè hi havia pocs moros rossos de cabell, hi havia molta immigració africana, i podia ser qualsevol cosa d'ici, és un mal nom, o això, sí, simplement. Mauella, és terme de València, n'hi ha una paraula àrab, que és maua, que vol dir barraca, refugi, una barraca al mig de l'horta. Aleshores tenim el L llatí, mauella, després fet mauella en valencià, que seria la barraqueta, simplement, encara queda una barraca allí, curiosament, conservada més o menys, però que no tindria més sentit que això, doncs, un poblet que no era ni una barraca. Meliana, ja anem ja entrant en matèria,
Jo m'incline per la... S'ha parlat també d'una possibilitat que fos una tribu berber, de Meliana, que n'hi ha en el nord d'Àfrica, en Algèria, però és que aquesta tribu berber agafa el nom d'una ciutat que es deia Emiliana en època romana, és a dir, que agafen el nom llatí, que no és un nom berber, Emiliana no és una paraula, és que agafen el nom d'allí, i que havent vingut aquells apòstols a fundar així una altra Meliana, em pareix estrany quan Melianes n'hi ha en la península Ibèrica, n'hi ha en Itàlia, n'hi ha en el nord d'Àfrica, n'hi ha en tots els llocs, perquè Milius era un nom molt comú, i molt comú en la nostra zona. En València no, però en Sagunt, que tenim al costat, sí, que era una de les famílies més importants. Aleshores, jo em decante perquè també els camins, la quadra de camins que forma, que el terme la part de dalt és el de baix era Marjal, com sabeu, és l'antiga horta, és un quadrat perfecte, i aquest quadrat són quatre centúries romanes, és a dir, que és una heretat romana, el que definia el terme medieval de vostre, i una de les línies és la Via Augusta, vull dir que més romà jo crec que no pot ser el que és el paisatge i el topònim en si. I ara ho veurem un poc en l'evolució. N'hi havia una alqueria andalusina, és clar, en el centre justament d'aquest quadrilàter, no?, que hem definit partit en quatre i que estigui en el centre també és definitori, el de Meliena o Miliena, abans de ser Miliana o Meliana, que va anar canviant, no?, això del telefonet este que diem, però Meliena o Miliena perfectament pot vindre a Emiliana, una vila, a Emiliana, una villa dels Emili, de la gens Emília de Sagunt. Tenim parònims, homònims, paraules que es diuen igual o paregut, Meliena, Sameliana, Mallorca, Millana, Miliana, en Itàlia, en tots els llocs. No? En canvi, Millena, que semblava el mateix al comtat, apareix com a Milena en la documentació del segle XIII i allí l'especialitat d'aquest terme són els fruiters i és possible que vinguera de Melena, mel és poma o fruita en general, la terra de fruiters i no tinguera res que veure en els romans. No? O sigui que a voltes les coses no són el que pareixen o no és oro todo lo que reluce. No? Que diuen. Aleshores, l'etimologia que proposa jo, hipotèticament, per al vostre poble, és això, Villa Emiliana, que la E és, quan nosaltres diguem anem anant, no?, o Inga, en contra de Vinga, es mengem lletres a iniciar les consonants, les vocals, tendien, en tots els llocs, com heu vist, en Itàlia, en tots els llocs, la E inicial tendia pedres, i tots diem Miliana, Miliana, això s'obria Meliana, Meliena, podien anar variant segons la pronúncia dels àrabs, dels valencians, etc. Per tant, és molt fàcil passar d'una cosa a l'altra. I tenim també la gens Emília, els Milios, a vegades Emilio diuen Milio, no? La gent, doncs el mateix. De Sagunt, que tenien una estàtua del senador Paulus Emilius al Fòrum Saguntí, igual era el propietari de... No m'estranyaria per lo ben dissenyat que tenia el seu terreny. I això està a l'inscripció allí, l'estàtua, doncs, si era de bronze, doncs, se la van polir, evidentment. I després tenim, doncs, això, Emiliana seria la forma àrab i la pronúncia àrab, i la centuriació, doncs, ara que hi ha mitjans digitals per a medir-ho perfectament, jo la vaig veure molt clara, mesurant, i són quatre centúries de 710 per 710. I els límits també són camins actuals, no? La Sèquia Mitgera, la travessa del Quinzet, el camí Barranquet, fan tot un poc aquesta quadrícula aproximadament. Ahí s'ha deformat durant mils d'anys, s'ha anat cultivant i canviant, però Montcada. Montcada apareix, segurament és identificable amb una alqueria que es nomena l'Horta Nord com a important i pàtria de savis per Ibn al-Abbar, que es deia Tawaizet. Tawaizet és Tawaiz, que vol dir en àrab la molta, i el plural en àrab, en amazic, perdó, en les llengües berbers. I l'et és el plural àrab, les moltes, i com allà està el molí de Montcada, la Sèquia i tot això, doncs segurament seria aquest nom. Però què passa? Que veig Jaume I, i com és una alqueria important, li la vol donar un personatge important, el seu senescal de Catalunya, que li diuen el Pere de Montcada. I apareix Turrim de Montecatano, que és el nom en llatí, com Montcada de Catalunya, que es llatinesava aixina, li la donen a Petrus de Montecatano, senescaltus Catalonia. Per tant, és un topònim importat, català, portat a l'Horta de València. El senyor este era, doncs, això, molt important, la seva família, com sabeu, en Catalunya, els nobles Montcada, i li donen això. Què passa? Que després Jaume I fa un setge, la gent resisteix, ho destruïix tot, ven a la gent com a esclaus, i es queda això buit, i el Montcada renuncia, li ho torna al rei, i el rei li dona ja un ordre militar. Llavors ja el Montcada es queda el nom, però no s'ho queda com a senyoria. Al cap d'uns anys, ho té una senyoria uns quants anys, i per això s'ha quedat Montcada. Montcada normalitzat amb la T etimològica, perquè és, en Catalunya és un mont, Montecateno, Montcada, i tal, antigament, i així en valencià doncs, hauria de ser igual, perquè és sempre per a normalitzar els filòlegs doncs, solen recórrer a l'etimologia. Museros. Esta l'explica molt bé i m'ha agradat molt Coromines,
que és una alqueria i una torre bastant important, també hi ha la Via Augusta, i tenim, Corominas ho explica, per un verb que es diu manere, que és romandre en llatí, però que dona manso, el lloc on romandre, els mansos medievals eren els masos en Catalunya, és els llocs on vivia la gent en el camp, que no en vivia en ciutat o en poble, i per tant ell deduix que això ve de mansuarios, que serien els masovers. I per què els masovers? Pues perquè està ja a més de 7 milles romanes de València. Aleshores, si eres llaurador i vius a València romana, ja no el compensa anar i tornar per llaurar. Mentre vas i tornes, ja has passat el dia, ja no te l'has treballat de la faena. Entonces, a partir de mansuarios cap al nord, ahí començaven els masovers, és a dir, la gent que vivia, de fet, al voltant de València, hi ha poques viles romanes, i en Museros i cap amunt, està el Puig i tal, està tot ple de viles romanes, perquè era gent que ja no vivia en la ciutat, sinó que no anava, anava a la ciutat a comprar, però vivia en mansuarios, en les seues terres. També tenim un cinquarios, una altra vila prop, que ve de cinc, quinque, cinqueiros i tal, en roma andalusí, que està entre el Valà de Soreix i la Mar, i que ahir seria, es referiria a la partició de collita, al quint, que això en àrab es dia el hamasa, una partició molt corrent en el nord d'Àfrica i així, el quint de la collita per l'amo i les quatre cinquenes parts per a tu. Llavors, cinquarios i mansuarios i tal, està tot un poc en plural llatí, no? Acabat en os, una cosa pues, també complementa l'altra. Els Orriols, ara és un barri de València, però abans era una de les dues alqueries que configuraven Rascanya, estava també el monestir de Sant Miquel, està ahí. Rascanya la va comprar un monestir i justament la part esta d'Orriols la va comprar un canonge de la seu de València, el 1404, que es deia Pere d'Orriols, i el 1404 la va llegar al monestir de Sant Jeroni de Cotalba, en Alfauir. I per tant es va quedar Orriols perquè era el nom del canonge que havia donat la finca esta al monestir de la Safor. Paterna, van excavar en el solar de Galleta Río, que estava allà en el polígon, una vila romana, va eixir un forn molt important, i en el forn eixien peces que posaven, com esta que està en el museu d'allí, ex oficina Valeri Paterni, de l'obrador de Valeri Patern. Per tant, tens el nom del poble ja quan fas un forat, no? Vull dir que eren ceramistes del taller de Valeri Patern, i estos Paterna venien de Clúnia, en la zona de Burgos. Allí n'hi havia molts forns que es portaven a tota la zona del nord de la península ibèrica, especialitzats, i tots eren cognom Patern, eren la família Paterna, van tenir fills, nets i tot, i es van dedicar tots a la ceràmica. I van començar a colonitzar els pobles, n'hi havia Patierna, per al nord d'Espanya hi ha moltes coses d'eixes. I només un se'n va anar a Catalunya, que hi ha una Paterna, i un altre se'n va vindre així i va fer el forn així perquè hi hauria demanda i no hi haurien forners de ceràmica o gent que produïra, i es va quedar, ja sabeu que en Paterna també sempre han fet ceràmica, i això, una família romana d'esta localitat, els terrissers venien de Clúnia, però els terrissers estan instal·lats en Tritium Magallum, que és Tritium, la Rioja, com saps, tot això sona nord. Després tenim la Pobla de Farnals, coneguda com la Creu del Puig, els creuetins que viuen allí, i hi havia una alqueria un poc dispersa, repoblada parcialment en cristians. Fins al 1608 era terme del Puig, i allí hi havia una alqueria que apareix ja en la documentació de l'època del Cid, i la van donar el Cid al bisbe de València cristià que havia creat en València, en 1091, que es deia Frenales. I això ve de, igual que de Farraginales, que són freginals en valencià, terra de farratge, terra per a donar al bestiar, és a dir, això, herba d'alfals i tot això, es veu que per abastir a la ciutat de València o a part de l'horta, deixa producció, això com a farnals. I l'altre, la creu, és perquè van fer una creu allí, en el camí de Barcelona, i la van poblar de cristians, la Creu del Puig, i es va quedar. Després està també el Moratall, que és un altre barri, que segurament ve de l'àrab el Mauratal, que vol dir la finqueta, una finca, una heretat o algo, que seria molt xicotet, i en tot això s'ha unificat i s'ha fet la Pobla de Farnals en època moderna. El Poble Nou, això, és un poble que entorna a una església de Sant Bernat d'Alzira, relativament nou, del segle XIX, de colons agrícoles. Pussol apareix com a Pozuel en la documentació antiga, ve de Puteu, Puteolo en diminutiu, en romans tardollatí, que vol dir el pouet. Hi hauria un pouet allà en la plaça, el nivell freàtic està molt fàcil de trobar, i hi ha altres pouets i posuelos i posolos i pussols i tot això en ells i en molts llocs, no? Pareguts. El Puig de Santa Maria era antigament Anessa,
Annesa en àrab vol dir l'acampada, però això és un nom molt culte i tal, que potser la població de València ja en una acampada antiga, una acamparina i àrabs o el que fora, es va perdre el sentit i li diuen Annesa o Annesa, però no sabrien potser ja el que volia dir. Jaume I, sabeu que va anar ahir, i el puig on està el castell, que es dia Jubaila o Cebolla, adaptat al valencià, la muntanyeta en àrab, Jubaila, li va posar el puig de Santa Maria, li va llevar el nom àrab i va dedicar al monestir de Santa Maria, que es va aparèixer allí i tot el tema. Rafalell i Vistabella, en terme de València, en la Marjal, els rafals ve de l'àrab rahal, que vol dir corral o vol dir finca heretat, perquè tota bona finca que es preciara sin l'horta necessitava un corral, no hi havia guano, no hi havia fosfatos, no hi havia res, doncs el corral en fem, això era importantíssim per produir més, res, tots els que estan orgullosos de tindre un corral, jo tinc un corralet ahí, volia dir un corralet i l'heretat, no? El rahal, tenim un en àrab. I això és el rafalell, en la diminutiu, a lo millor seria originalment rahalein, els dos corrals, perquè els colons catalans que va portar Jaume I ho adaptarien com rafalell. I després tenim Vistabella, que ja és un nom més modern i fàcil d'interpretar, transparent. Rafael Bunyol, com Bunyol, tenim un altre Rafael, un altre Rafael, Rafael, Rahal, en àrab, una altra finca, i aquesta finca és la finca del bany, Balneum en llatí, en tardollatí Balneolu, dona Bunyol i dona banyos, banyuelos, banyeres, banyoles, banyuls, moltes llocs en Catalunya, en tota la península ibèrica, relacionats amb banys o en llacunes o en llocs on es banyaven. En aquest cas, això ho explica Escolano, que diu que la casa de campo del Moro Bunyol es trobava a arrimar la séquia i tenia un eixample allà a la séquia i es banyava dins la casa. O sigui, tenia dret a banyar-se dins la séquia, els banys es tenia instal·lats en casa perquè aprofitava l'àvia de la séquia. No? I això li ho contaven els moros a Escolano en 1600 encara. Tenim el Bunyol en Granada, no sé, que ara es diu els banyos del Piojo estan allí, perquè hi ha llocs de Bunyols i el Bunyols que són el mateix, lloc on banyar-se. Rocafort és un nom que vos sonarà en català perquè és un repoblador català que apareix en la carta en una de les cartes de poblament, la carta de poblament del poble de l'alqueria islàmica que hi havia allà, que es deia Binata, i aquesta Binata apareix Guillem de Rocafort, que es veu que potser seria el pedrapiquer o la persona amb més poder en això, que apareix com a testimoni de la fundació del poblet cristià, i se li queda al poble, la gent de València dia el poble d'en Rocafort, no? Rocafort. I per això es queda. Rocafort també és un nom molt comú en Occitània, en França, en Catalunya, i així pues, transportat igual que Montcada. Tauladella o Teuladella, que apareix en els noms igual que Taulada, Teulada, segurament vindria de la paraula masiga, Tauala, Tauala vol dir la tanda de rec, i Taualet, en àrab l'estande seria, elet és el plural àrab, en Taualatella, o sigui el diminutiu, l'estandete, seria un poc l'estandetes, perquè hi ha unes estandetes de rec, unes hortes xicotetes que reguen de la seca de Montcada, com sabeu, i són Mauella, Tauladella, Rafalet i Vistadella, seria el nom d'això, de les estandetes. Tavernes Blanques, una taverna era això que veieu en la foto, en època medieval, és a dir, una cosa, una paradeta de fira pràcticament, o un entaulat blanc, en aquest cas, Tavernes Blanques, que es llevava, potser en estiu o quan passava molta gent, el posaven i si plovia o feia mal horatge, doncs igual el llevaven o se n'anaven i desmuntaven la paradeta. No? No eren tavernes construïdes en pedra i tota una cosa exagerada, sinó que era això. Per tant, hi hauria unes tavernes blanques, que sí que estan documentades, ja en època medieval. El primer esment és del segle XIV i en el camí de Barcelona, la ciutat de València, i d'allí pues, van donar nom a l'alqueria, que després es va consolidar, igual que en Tavernes de la Valldigna van fundar una taverna i també li va donar nom a això. València, el Valentia Edetanorum, València dels Edetans, és un nom que li van posar, això està documentat ja, com sabeu, en Titus Livi i altres, en el 138 abans de Crist, els veterans de la guerra contra Viriat, que eren romans, però també eren romans adoptius, que eren els edetans d'esta zona que havien anat allí a lluitar, quan venen així se'ls recompensa, se'ls jubila una miqueta donant-los cases i terres, un solar d'una nova ciutat, unes terres noves del terme on estava l'antic port de Llíria, de Tània Fluvial, i allí pues, naix la ciutat romana, que després passa a dir-se en època islàmica Madinat Aturab, la ciutat de la Pols, perquè estava mig abandonada i el que construïen ho construïen en terra, perquè sí, les construccions són en terra, no eren en pedra, com en Còrdoba, i van posar aquest nom. Després recupera el nom de València, arabisat, que és com ho pronunciem en valencià encara. No?
Vinalesa és també un cas, ja és l'últim poble, un cas estrany perquè apareix com a l'alqueria de Benivolésar. Benivolésar. Beni són els de o els fills i el Volésar és com el bo este de Bogarra, de Bolbai, de Borbotó, de tal, és un ofici i l'Èsar són els gínjols. Per tant, Benivolésar seria els dels gínjols o els que es dediquen a vendre gínjols o els colliters de gínjols, simplement. Que en tindríem molts, no ho sabem, que a lo millor es venien a València també, perquè hi havia un carrer a València que es deia Benivolésar també, igual que Vinalesa, el carrer dels gínjolers. Entonces, segurament seria pels gínjolers en el sentit de persones, els Beni. Persones que es dediquen... Ahir n'hi ha molts gínjolers, de fet, i quan fan la festa de l'arbre en planten. No sé si sí també, crec que també, no? Que és un arbre que antigament hi havia molts, ara no? Ara. I ja està, compte comptat s'ha acabat. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. I ara preguntes i qüestions i comentaris, tenim temps, són les 8 en punt. Bueno, en primer lloc, se sent? Vale, en primer lloc, felicitar-te per la interessantíssima conferència que ens has fet, que, en fi, ha valgut molt la pena. Però jo, en la qüestió de la toponímia d'ací de l'Horta Nord, n'hi ha, i els que me coneixen ho saben, n'hi ha un tema que igual l'has estudiat i està en el llibre, no ho sé, que és el de alfinats, en Puçol. Ja saps que, bueno, la Carmen Alborg, molts li diuen Alborg, ara, o sigui, li diem Alborg perquè s'escrivia, se grafiava en CH i s'acostumarem a dir-li Alborg per a no caure en l'altra correcció i tal. Però després resulta que he escoltat que en realitat li haurien de dir-li Alborg i s'hauria d'escriure amb Vitge, és a dir, que ahir hi hauria un tema. I aquest tema, traslladat a la nostra comarca, és el tema de lligar la pedania o la partida d'alfinats en Puçol. Si és alfinats o és alfinac. Com que està grafiat en CH, molta gent pensem que hauríem de dir alfinac, però en realitat tot el món diu alfinats. Aleshores s'hauria de grafiar amb Vitge. I si dubte, pues, l'arrossegue durant molt de temps ja i si tu ho has investigat o tens documentació sobre aquest tema, pues, potser me solucionis el problema. Home, està bé, de memòria no m'ho sé, però sí que ho vaig mirar, sí que ho vaig investigar perquè vaig intentar mirar la toponímia també menor i recordo per això d'haver consultat en Coromines i tal, però no recordo ara la conclusió a la qual vaig arribar. Però sí que el promet que m'ho ha apuntat, quan torni a casa m'ho miraré mirat en àrab i en això, ja veurem diferents, és àrab evidentment, si és finatx o finac o quin és la... Deu de ser finatx, perquè si la gent ho pronuncia en atx, sí, és difícil. Sí, tot el món diu alfinatx. I la grafia, diguem-ne, més comuna és amb CH. Però, clar, a la gent que volem traslladar la grafia a la realitat, dir alfinats sempre ens fa pensar que és una castellanització. Doncs no m'he ocupat del tema, però ho miraré. El primer que ho miraré, així ja ho publicarem i ja veuré què. I encara que sigui una xicoteta cosa, dirigida a tota la gent que està així, Abel Soler és una eminència... i sobretot té el gran reconeixement de la seva obra per haver descobert l'autoria del Curial e Güelfa, l'altra gran novel·la de cavalleries en la nostra llengua, junt al Tirant lo Blanc, que és més desconeguda, però que sempre s'havia considerat anònima i que en altres regions del nostre domini lingüístic pensaven que corresponia a un autor d'aixes comarques, i Abel Soler... ha descobert en una tesi fonamental per a este tema que l'autor és Íñigo Dávalos, un toledà, com ha comentat abans el Pilar, un toledà exiliat a València i que la va escriure a Nàpols on era conestable de la cort del rei Alfons el Magnànim. Jo crec que això
a banda d'aquest llibre que adquirirem... Sí, podem parlar de tot ja que estem. Que no... Però que és, realment és el que és admirat per part de la comunitat lingüística, per part de la gent que s'estimem la literatura clàssica sí, a la nostra llengua. De fet, Toledà era poc perquè no va estar mai a Castella realment, o sigui, ja no va, a set anys se'n va vindre exiliat així perquè es perseguia el rei de Castella, justament, a la família. I dels 7 anys fins que va morir doncs, va estar en la cort de la corona d'Aragó. És a dir, que es va criar a València, en tots els cavallers, donzells, i tota la gent que eren amics seus, que se'n van anar a Nàpols després d'aventura, i després va estar molt de temps en una altra cort italiana i tal. Aleshores em pregunten, diu, i en castellà com es dia? Iñigo, pues es dia no es dia Iñigo perquè no va anar mai a Castella, no li van dir el castellà, ni es va viure en un àmbit que no era el seu, natural, o sigui, el nom el té, és castellà, però sempre estava escrit com a Iñigo d'Àvalos, i després Iñigo d'Àvalos en italià també, ell s'italianitza al final de la seva vida, quan allí s'italianitza tota la cort també, i no res, és un personatge interessantíssim, evidentment, i poc conegut, encara que estan biografies de personatges d'un florentí, un llibreter florentí molt conegut, que agarra tots els personatges més importants del segle XV, i aquest està allà, una bibliografia llarga, era client seu, li comprava llibres. Ara, bé, en Kuiper apareixia la tilla en la I. Bueno, el nom ha variat, Cooper, Kuiper. Durant molt de temps la forma oficial era sense accent i donava a entendre, per tant, que calia dir Cooper, com no, que ningú diu. I m'ha cridat l'atenció veure tant la projecció com el llibre que havies posat la tilla sobre la I. No sé... el motiu en comptes de sobre la U. Jo crec que per normes d'accentuació tampoc recordo haver-ho llegit no, per normes d'accentuació, no sé, però si no seria Kuiper, no? No, no, és si has d'accentuar el diftong ui, s'ha d'accentuar la U. Sí, sí. Igual que en Estrui, sola, per exemple. Kuiper, diu... sí. Simplement per era una suggerència tan pues, nímia. No ho sé, però també una cosa a revisar més. Que, clar, que sí. Veure un poquet d'accent, perquè clar, depèn molt també de la pronúncia, sí. I la pronúncia no és Kuiper tampoc, ara és Cooper, no? Clar, és Cooper, molt variable, cada vegada més Kuiper, cada vegada més, però varia molt. Però antigament no era Cooper? Clar, efectivament. Era més fàcil de dir, clar. Clar. L'últim plànol del Topoval arreplega la forma Cooper. Únicament, i amb accent en la U, evidentment. Simplement això. No sé, em semblava la més lògica per a pronunciar-ho, no? Kuiper. És que clar, és un nom estranger i tal, no saps també com adaptar-lo a altres. Sí. És en Y damunt i en K, l'original. O sigui, si voleu canviar el K i Y ja és la repera, no? Sí. Sí, sí, sí. Sí, jo volia només felicitar-te perquè... este tipus d'obres de caràcter enciclopèdic tenen molt bon resultat, però sobretot van amb una feina i un treball que tu sabràs molt bé fins on has arribat. No? Te volia fer una pregunta, si has tingut en algun moment la tentació de contraposar els noms dels nostres pobles amb l'obra magna de Manuel Sanchis Guarner, Els pobles valencians parlen els uns dels altres. No sé si s'ha passat pel cap. Sí, conec l'obra i la conec i l'ha treballada i m'agrada molt. Però ahir, clar, el que n'hi ha molt en aquesta obra, per exemple, són les denominacions populars. Almoines, que en la Safor, doncs l'Almoina, no? Noms que es contradiuen un poc en la denominació oficial. Però clar, això és un terreny ja que se n'eixiria molt perquè, per exemple, el tema de la pronúncia, ara és molt difícil, com el que hem dit de Kuiper o Cooper, és molt difícil de documentar la pronúncia autòctona, genuïna, antiga. En canvi, en l'època de Coromines, que s'ho va recórrer tot a peu, i que preguntava, i en este poble, i s'informava de Sanchis Guarner, de l'altre nens... No, però no me referia al topònim, sinó a les dites. A les dites. A lo que se parlava en un poble sí, dels altres. Alguna dita l'ha incorporada, no sé, Alfauir, o no, Annauir, però no entres a deixir. Jo que sé, coses així, sí que... coses populars sí que és bonico, i alguna n'ha posat, no? I algunes dites, i algunes... Barx i Barxeta es volien casar, va anar Pinet i ho va desbaratar. Per exemple, no? Que això també és... Les dites que refereixen a toponímia sí que han incorporat algunes. I fins i tot alguna etimologia popular. Sabeu el que és etimologia popular?
que també es diu, en filologia es diu paretimologia o falsa etimologia. Per exemple, en Montaverner, el va fundar Jaume I, això està documentat històricament, però la gent d'allí ho sabia o li ho havien dit, i això és que va vindre Jaume I i li van donar un got de vi, així que del terme molt bon, la taverna, i va dir bon taverner. I d'ahir va quedar el nom, no? Que la gent sempre, horxata, no? Les coses aquestes són boniques i tot, però clar, ahir no cap tant. Quan faig un article d'un topònim concret o d'una cosa, entonces ja més playa i puc dir, ja tinc llibertat per expandir-me, no? Però sí, el que volia era sintetitzar, resumir, compendiar, és a dir, fer-ho que a lo millor pues, que fora pues, per a dir, a veure d'on ve el meu poble, 8 o 10 línies, no? A més, la gent avui en dia, vosaltres perquè ja sereu grans lectors, però els joves d'avui en dia no, que no llegen, sinó que si llegen a la 8a línia i s'han cansat. Ja no llegen més d'ahir. Està Llocnou d'en Fenollet, sí. D'on ve ese nom de Llocnou? Pues mira, Manuel, que diuen ahir Manuel, han tancat la A-N en la parla, era Manuel, escrit, Manuel, sempre igual que el meu nom és Abel, en valencià, o Israel i tal, o Salem, és acabat, és obertes, Manuel, és un tal Manuel Sans, ciutadà de Xàtiva, en diners, que tenia, era el propietari de xalqueria de moros d'allí, no? Per tant, moltes xalqueries d'aixes està Manuel, Sans, Torret, Abad, tenen noms de Torrella, no sé què, noms de personatges de Xàtiva, moltes de les del camp de Xàtiva i de l'antic terme de Xàtiva. Era una gran ciutat, era un capital, i hi havia nobles, cavallers, no sé què tenien, doncs això. I els Sans era una família de les més importants. I ell, llavors, ell era el propietari pel 1400, i a partir d'ahir s'ha quedat Manuel, no? Queria dir Manuel. I després, el lloc nou d'en Fenollet va ser un matrimoni entre un cavaller Fenollet de Xàtiva, que eren els cavallers de família més importants, sanguíniament o d'ADN de Xàtiva, però no tenien molts diners, i es feia falta casar-se l'hereu amb una filla d'un ric, que era Beatriu Albinyana, la filla d'un gran potentat d'allí, que tenia diners però no tenia noblesa. Aleshores, Albinyana era una família de llauradors, els avis i tal. Pues bé, tu em dones diners, jo et dono noblesa, però noble tu construiràs pels descendents, els Fenollet, que seran ja llinatge noble Fenollet, del matrimoni este que anem a firmem també, que faràs un poble nou en uns terrenys que comprarà jo i molt bons, d'arròs i tal, i li posarem lloc nou d'en Fenollet, ja, o sigui, perquè és un poble nou, i damunt el farem per celebrar-ho en planta d'efa, que vam fer una planta d'efa, que ara està un poc dissimulat, però l'ha crescut, però que és molt curiós tot això, no? En 1605 és quan el fundem. Molt bé, moltes gràcies. Sempre feu això, em prepare l'horta i em pregunteu de la Ribera. Això és la traïció. 888 pobles només per saber tots. No, no. Abel, jo volia fer-te algunes preguntes, però sobre l'horta, no sobre la costera. Per cert, un Fenollet se casà en una Leonor Sorell, pel mateix motiu, però els Fenollets molt nobles no eren. Home, molt nobles no, però cavallers deixat i va... El curiós és que he trobat un acte de Bernat Sorell que declara oficialment davant de notari que no vol que la filla es casi ni aquest senyor, però al final es casa. Bé, pel mateix motiu, perquè tenia fortuna. No se me sent bé? No? I què puc fer perquè se me senti? Que me l'arrime? Bé, jo volia parlar-te primer sobre el meu poble. El Valà dels Sorells... sempre ha tingut com a nom comú la calçada, ara si se'n millora tampoc. Sempre ha tingut apel·latius per diferenciar-se dels altres albalats. I a banda que hi havia dos albalats, no un. L'albalat a Sifria no està la galta est del camí real, està quasi un quilòmetre, estava, hi ha el Baladello, quasi un quilòmetre, gràcies, ara se sent millor, està quasi un quilòmetre, és a dir, estava a prop del camí de la Capelleta del Buixec. En un lloc, no està clar on estava, però si és camí reial, si és camí, havia estat en l'antic camí preromà que anava des del pont de la Trinitat, passa per l'Alqueria de Burgos, el Balat Sifflia, el Buixec i acabava en el Puig, la plaça Major del Puig, anava a Puig Soler II. Bé, sobre l'apel·latiu dels Antígons, t'he de dir en primer lloc que la partida dels Antígons és més de Museros que del Balat. Museros no se diu dels Antígons, com és el Balat tampoc, no s'ha dit mai dels Antígons. No està entre el Balat i el Buixec, sinó entre el Balat i Museros, allí tinc un canvi, precisament. Entre el Balat i Museros i no hi ha el menor testimoni documental que tinc res que s'hagi dit el Balat. Entonces, el Balat s'ha dit, el Balat Horta Valenti, el Balat d'en Jaume Marc, el Balat d'en Codinac, el Balat d'en Sorell.
fins avui. Per cert, Bernat Tomàs Sori compra bicotres 80, no 81. El Balat, el 81 és un error d'Escolano. Compra bicotres 80 al Balat. Altra cosa, Campanar, Campanar, no veig motiu, Campanarium és possible, però no veig motiu per renunciar al terme campanar de campana. Campana, saps que campana, campània, és una cosa, és un terme que et fa relació al camp. És que la campana se sent des del camp. Les campanes són tan fortes que senten des del camp. Hi ha una partida que deia Campina. Campina. Campània. Campània. Campània, Itàlia. Però fixa't que ja el repartiment parla d'una església al nord del riu Túria, que l'església del, inclesia del Cafifi, que està al nord del Túria, pot ser per venir a Calab, no sé per on està, per marxar a l'Enes, però hi havia alguna església en ús, en culte o sense culte, però alguna església anterior a la conquesta, perquè algun cristià, pocs o ningú, hi hauria. L'església de Sant Vicent de la Roqueta estava sense culte, estava abandonada, però el record que havia hagut església se mantenia. O sigui, que obrim la possibilitat... Això funciona, què? És que això ho han dit tots, ho han dit tots els... Sí, obrim la possibilitat de que si hi haguera un campanar físicament, un campanar d'església, així antic, no? Certament. Un campanar, això us agradaria molt a la gent de la Seu de València. No, però és que el repartiment parla d'una eclèsia del Cafifi, que està, no sé més, està a una altura. Això en el repartiment? El llibre de eclèsia en totes les lletres, una eclèsia que estaria sense culte, perquè, clar, entre els moraves i els moraves s'havien ocupat de destruir a tots, i els cristians havien desaparegut. Però hi havia, és que ho diu el repartiment. Mateu, m'interessa molt tot això, per exemple, el que has dit del Balat del teu poble, per correu electrònic ho podies passar, i el del Cafifi, l'església, la menció, si saps on està en el repartiment, la tinc anotada. I ho tindré en consideració. Tu saps que vas comentar, no sé si ho vas comentar a tu, que això és una primera publicació de prou i tal, com tots els onomàsticons, i anirà evolucionant. D'ací 10 anys, potser alguns noms han canviat també. I a mi la toponímia és molt complicada. O s'han contemplat possibilitats com la del campanar físic i tal, no? La toponímia és molt complicada. Clar que és complicada. És molt complicada. I una última qüestió. Teuladella. Teuladella, resulta que la documentació del segle XIV diu la Teuladella o les Teuladelles. Clar, renunciar que això siga un topònim romànic i no àrab, doncs no veig necessitat. És a dir, que tanta possibilitat n'hi ha o més que siga, perquè això és un topònim insignificant, és un lloc insignificant de quatre cases i un corral, com el Dordal, i per tant doncs pot ser precisament una finca d'un propietari d'escassa entitat que li ha posat el nom que ha volgut, com Teulada Moraira en la Marina, veritat. I bé, els cinquairos és enigmàtic, cinquers és enigmàtic, no hi ha forma de saber on estava. Estava xinquer, en la zona de Serra d'Espadà. Hi ha un xinquer. És que n'hi ha Alcamassa també, la cinquena part en àrab, també en la Marina. És que clar, això era un contracte, hi havia un contracte de parceria àrab, molt consolidat en el nord d'Àfrica i encara en l'època colonial, i ara també em pensa que encara està, que era la cinquena part. I per tant, això és partitius, igual que també tenim en les collites dels feudals, la vuitena, la setena, partides, que són particions de collita, doncs podria ser perfectament el mateix, és comuníssim, això és partitius, són comuníssims. En el Balat, la terra relativa pagava el quint i la terra seca pagava la vuitena. Això és cert, però no era cristiana. Sí, això ha de ser anterior. Però, perdona, Mateu, el cinquarios aquesta era extensíssim, era una partida perquè es donen moltíssimes donacions. Però no sabem on està. Perquè hi ha possibilitat, és que crec que Escolano diu que està entre el Balat i la Mar. I València. O no sé. Però clar, entre el Balat i el Buixec no pot estar... Però molt extens, això. Entre el Balat i la Mar no pot estar, perquè allà està el Baladello, està l'altre al Balat. I això sempre ha sigut terme del Balat Fauquia, del senyor del Balat, per tant, no hi ha possibilitat. No hi ha lloc, no hi ha lloc, és molt xicotet, no hi ha lloc. Per tant, on estaria? Més acostat al Buixec, a Massalfassar o a Melian o a Follos, no sé. No hi ha manera de saber on està, perquè desapareix en seguida. A partir del repartiment ja no parla ningú de cinquers o cinquaires, però ningú. Bé, això és el que volia dir-te. Fantàstic, doncs moltes gràcies, t'ho agraeix molt. Que hagis vingut i que mos hagis il·lustrat, no?, la teva saviesa. Sí, molt bona vesprada. Abel, moltes gràcies per vindre ací a l'Horta Nord, des de la Vall d'Albaida, que això té categoria, però l'Horta Nord també és categoria superior. Volia preguntar una qüestió que està molt d'actualitat i té que veure en la qüestió de revalencialitzar els noms d'esta comarca. N'hi ha molt de debat en gent que és de tota condició, gent treballadora, gent del camp, que no en té,
Si tota la vida el Boixec s'ha escrit con H al final, o Moncada mai s'ha dit Moncada content la N i la C, perquè ara té que dir-se com mai s'ha dit, no? Gent, ja dic, de tota condició, gent treballadora, gent de generacions que té molt arraigua així en la comunitat o en aquests pobles. Com se pot explicar, com s'explica això, de que se revalencianitzen els noms per damunt de lo que la gent ha dit sempre, la gent del poble de sempre? Com se pot entendre això? Ja dic que això és un tema de debat. Bé, i que així... T'ho explico jo molt. Jo també soc del meu poble de sempre i soc gent treballadora, soc treballador. Conec el teu poble, Albaida, i m'encanta. Entenc perfectament aquesta condició i aquesta postura, perquè no m'agradaria que canviaren el nom del meu poble, perquè soc treballador del meu poble, doncs com els treballadors que tu dius, i el que veig jo és que la gent no ha dit mai el Boixec en H perquè l'H no es pronuncia. Per tant, una cosa és que, com sempre s'ha escrit, això sí, com sempre s'ha escrit des d'una determinada època, però no s'ha dit en H perquè l'H no es pronuncia. Això en primer lloc, igual que Marc, igual que Domènec, no és que es diuen Marc i Domènec, es diuen així, però no es pronuncia l'H. Llavors, l'H eixa és un arcaisme que es diu que en la llengua medieval estava bé, perquè en la llengua medieval tot valia i hi havia moltes variants i cadascú escrivia un poc d'una manera distinta, però arriba un moment en què totes les llengües en Europa, en el segle XIX, quasi totes, i després en el segle XX alguna que portava retard o minoritària, com és el valencià, en les normes de 32, en castelló, normalitzen la seva manera d'escriure-ho, per escriure-ho tots iguals i perquè la premsa, les novel·les s'escriuen totes igual, i diuen les H finals de llevades cognoms i d'això, que potser vull que la gent mantindre, o el Domènec, doncs es queda Domènec, però en els noms de poble, en els noms de doncs un sac, no escrivim sac en H al final, perquè no té sentit, llevem les H finals i és que no es pronuncien, perquè les volem, per destorbar, per això, i llavors es normalitza i en els diccionaris s'aprova una norma. I aquesta norma no la dicta jo, no la dicta la gent treballadora, la dicta la gent de l'acadèmia, que són especialistes en filologia. Per tant, els demés, en una democràcia, el que fan les autoritats polítiques o això no és consultar a la gent treballadora sobre filologia, sobre història o sobre química, sinó consultar els experts, experts en filologia, experts en química, que també seran gent treballadora perquè treballaran en laboratoris, però són químics i saben més que tu de química. Llavors els filòlegs també saben més que nosaltres, els treballadors de filologia. I per això els consultem, no? Acadèmies i tal, de la llengua, d'ací, d'on siga, de la RAE i tal. Llavors és això, perquè es canvia per això, per consultes que es fan als experts de com s'ha d'escriure per a que formi part d'un conjunt lingüístic homogeni i no cada un escriga el nom conforme el vol. També tenim el cas de Cadis. Cadis està prenent de gent treballadora que diu Cadi, Cai. Tots diuen Cai i tots direm Moncà. Jo dic Moncà i tota la vida direm Moncà. A mi que no em canvien la manera de dir com a treballador que sóc. Però a l'hora d'escriure ho escriuré Cadis i Moncada en té etimològic i tal, perquè és la normativa que els experts en valencià en el nostre cas i en castellà en l'altre cas han dictaminat. Pues com els jutges, però jutges d'una especialitat científica, que no podem estar en desacord en la sentència, però no podem confutar-la perquè no som qui. O sigui, tota la gent del Boixec i de Moncà en aquests anys a Raere ha estat equivocada. No ha estat equivocada. Sí, ho escrivien com una època prenormativa, antiga, prenormativa arcaica, i antiga. I no està mal, és que com no està mal escrit. Com el pintor d'aquestes obres d'ací, no? En una, no, no, no és que estigui mal escrit en H o en T, sinó que posats a homogeneïtzar, a regular, regular vol dir posar una regla i fer-ho recte. Si tots escrivim en línies tortes, doncs n'hi ha uns que són els encarregats de posar-nos la regla i dir, no, així no, millor. L'última pregunta ja acaba. Com a investigador, que has fet un treball increïble en això d'anar poble per poble, no te pareix que és un poc perillós que gent en aquest criteri esté treballant contra la gent que ha vivido siempre en estas zonas? O sea, vamos a ver, este criterio moderno, no puede, porque al final la gent, yo soy de así, pero me he criado en un ambiente castellano parlante y he hecho un esfuerzo importante para valencià. Parles un valencià perfectíssim. Moltes gràcies. I me costa, perquè n'hi ha molta gent, ja dic, de tota condició, en aquests pobles, que diuen, jo no entenc per què, si ja dic, jo no puc entendre que ara vinguin de fora, gent, repeteix, de tota condició, a dir-me que això no ho he fet bé. Entonces, aquesta gent és la que parla valencià en el seu dia a dia, en la seva casa, en el seu treball, i s'esforça per aprendre valencià.
i s'ha trobat en una situació de gent que ve de fora, academicista o el que siga, a dir-li que això que ha fet durant 45 o 50 anys està mal. No creus que això com a investigador és un poc perillós, sobretot de cara a la gent que dic parla en valencià en el seu dia a dia? Mira, n'hi havia parlant de... Moltes gràcies, això és la meva última pregunta. Sí, no, tranquil, no, està clar. Parlant de coses perilloses, n'hi havia una cosa molt perillosa, i és que la nostra llengua no poguera estudiar-se en escola, no fora normativa en els cartells i tot això. Això passava en 1932, quan s'aproven les normes. I va passar en cosa, una cosa molt més perillosa el 18 de juliol de 1936, que era quan ja estava tot normalitzant, si hi havia un estatut d'autonomia previst, això es va anul·lar totalment. Doncs això comportava 40 anys de dictadura, un intent de continuar a Xina també en els anys 78, 82 i tot, que va haver molta polèmica, si la vera o si catalanistes... És a dir, que portem molt de retard en la normalització de la nostra llengua en toponímia i en tot, i en escola, perquè jo, de xicotet, quan vaig començar a estudiar, el valencià no s'estudiava. I que estava estudiant jo malament? No, estava estudiant castellà, estava estudiant bé, però igual haver pogut estudiar en la meva llengua quan vaig començar a estudiar ja a partir dels 10 anys, i tot, i m'adapte i tal... I no em va suposar cap problema ni cap perill. El perill són els que volen prohibir, els que volen retrasar, els que volen... Fer les coses bé no és un perill, tard o pronte. Bueno, pues si vos pareix bé... Si vos pareix bé, donem ja per acabada la sessió. És que jo crec que al final... Això m'ho digueren els alumnes de l'institut, diu, és que una cosa és ser la llengua de poble, que se pot parlar i té 100.000 excepcions, i una altra cosa és ser llengua del poble. Per tant, vull dir, jo crec que al final és això. I jo crec que al final del que es tracta és de parlar-la, d'estimar-la i sobretot de fer útil la nostra llengua. I què passa? Que si en totes aquestes fonts de coneixement, com és la toponímia, que mireu si d'un nom, d'un lloc, ixen referències històriques, geogràfiques, etnogràfiques, vull dir, al final és coneixement, tot el que se coneix se respecta i tot el que se respecta s'estima. Moltes gràcies per les vostres intervencions i sobretot bona nit i que descanseu.